Aquest dimecres ha estat dia de neteja de camins i accessos a cases disseminades als municipis on ahir va caure més neu. Ha passat a poblacions com Muntanyola, Rupit i Pruit o Can Toni Gros. En el cas de Muntanyola, ahir els esforços es van centrar en primera instància a portar a casa els veïns que havien quedat atrapats a la carretera que puja al poble des de Santa Eulàlia de Riuprimer i després a netejar els carrers. A Tona, avui la neu ja era testimonial. Ahir el municipi va patir els efectes del col·lapse a la C-17, ja que es va utilitzar com a ruta alternativa. Bona nit. A l'inici del nou informatiu veurem com ha anat l'endemà de la nevada. També explicarem que el ple de Vic ha aprovat per unanimitat la instal·lació de plaques fotovoltaiques a l'escola Salaric, la Sínia, l'escola Vic Centre i la comissaria de la Guàrdia Urbana. A la sessió també es va parlar de l'estat del projecte de construcció del carril bici que ha d'unir Vic i Manlleu. La celebració del dijous llarder que Osona Cuina organitza a la plaça Major de Vic ampliarà horaris en l'edició d'aquest 2023. A més d'esmorzars i dinars, també s'hi serviran sopars. El Club Patinatge Artístic Tona guanya tots els títols als que aspirava al Campionat de Barcelona fet a Vic. Es va imposar en quartets cadet, grups de xou grans i grups de xou petits. Com els explicàvem ahir, la intensitat de la nevada al migdia i un accident van fer desviar el trànsit de la C-17 a Tona per l'antiga Nacional 152. El centre es va col·lapsar per absorbir la gran quantitat de vehicles que tenien dificultats per circular a causa de la neu. Malgrat que l'Ajuntament havia pres totes les mesures necessàries, durant 4 hores l'alt volum de vehicles va fer que alguns conductors haguessin de passar una bona estona a dins del poble. Petites restes de neu en algunes zones vagues al costat de la carretera C-17 a Tona són l'únic que donava testimoni aquest matí de la nevada que va col·lapsar l'autovia ahir durant 4 hores, des del migdia fins a 6:45 de la tarda. A causa d'un accident i el moment àlgid de la nevada va obligar a desviar els vehicles per dins del poble per l'antiga Nacional 152. Alguns cotxes s'hi van veure atrapats durant estona. Una de les principals problemes que hi van haver és en el moment que tallen la C-17, va haver un accident, el que es fa és desviar un gran volum de vehicles pel centre del poble, en aquest cas per l'antiga Nacional 152, pel terme municipal de Tona, i aquí és on coincideix la nevada intensa del migdia, que inicialment era aigua, però com que va augmentar d'intensitat, va començar a acumular gruixos, desvien tots els vehicles i aquí és on es va crear una mica d'enrenou a l'antiga Nacional 152, bàsicament perquè van entrar un volum de cotxes que no estem acostumats que entrin. Amb la previsió de nevada a cotes baixes, des del consistori ja estaven preparats i havien escampat sal pels carrers, encara que no preveien haver d'absorbir un volum tan gran de vehicles. La tranquil·litat d'aquest dimecres al matí també contrastava amb les imatges d'ahir a la tarda. Vam reforçar amb agents de policia en les principals rotondes del municipi, que sí, hi van haver vehicles entrevessats, bàsicament perquè a la plana no estem preparats en aquest sentit i només fa falta un parell de vehicles que tinguin algun problema perquè realment hi hagi rebombori de més. Potser seria una mica d'estudiar, que avui ha passat a Tona, però entenc que passa sovint, quan hi ha una incidència es desvia per dins dels municipis i és on es crea aquest volum de vehicles que no estem preparats. Insisteixo, sí que és veritat que de les 2 a les 5 va nevar amb intensitat. A banda de l'afectació en el trànsit, una de les primeres accions que van fer des de l'Ajuntament va ser activar els protocols als centres educatius perquè recollissin els alumnes. En la nevada d'ahir a Tona, segons el Meteocat, s'hi van acumular gruixos de fins a 4 centímetres de neu. A Muntanyola, la neu acumulada ha arribat pràcticament als 30 centímetres als barris més elevats. Ahir, la primera prioritat va ser fer arribar a casa els veïns que van quedar atrapats a la carretera i també la neteja de carrers. Avui s'actuava en els accessos de les cases de persones de més edat. L'Ajuntament va activar el Pla Neucat i també ha fet una declaració d'emergència per poder recuperar part del cost econòmic que es derivarà de la nevada. La neteja de camins i carrers també ha ocupat avui els ajuntaments d'altres municipis de cotes altes, els més afectats per la neu d'ahir.
La neteja dels accessos a les cases dels veïns de més edat centrava aquest dimecres al matí els esforços de l'Ajuntament de Muntanyola, després de la nevada que ha deixat gruixos d'entre 10 i 30 centímetres de neu. Aquesta màquina treballava al migdia al camí del domicili de Fèlix Toledo, que viu en un dels barris de la part més alta del municipi, el de Sobirana. Y no hemos quedado aislados. Y mañana tenemos que salir porque tenemos médico. Entonces, claro, aunque tengamos 4x4, pero no podemos salir. Entonces, gracias al ayuntamiento ha venido y ha limpiado la carretera. Quan neva a Muntanyola són nevades importants, les rampes són llargues, gent de 70-80 anys els hi és complicat, doncs nosaltres els truquem, els hi fem doncs, una mica de seguiment, si necessiten o no poder netejar el que és l'accés a casa seu. Al llarg de la jornada havien de quedar nets la trentena d'accessos pels que els veïns havien demanat suport a l'Ajuntament. La neu va començar a caure ahir al matí a Muntanyola, però va ser al migdia i en poca estona quan va començar a agafar i van iniciar-se les incidències. La carretera que arriba al municipi des de Tona va quedar tallada i el trànsit es va concentrar a la que uneix Muntanyola amb Santa Eulàlia de Riuprimer, la BV-4317, que va acabar sent impracticable. L'Ajuntament va activar 3 vehicles per pujar els veïns que hi havien quedat atrapats. Vam activar en primer lloc el rescat de la gent a les carreteres, diguem-ho d'aquesta manera. Activem 3 vehicles, 3 4x4, que es dediquen exclusivament doncs, a treure-la i a rescatar la gent i portar-los al lloc. No? Aquí tenim una comunicació directa entre tots nosaltres per poder-ho dur a terme. I també vam informar amb els veïns pel canal d'informació municipal que tenim via WhatsApp que tots aquells veïns i veïnes que vinguessin d'accedir al municipi ho fessin per la carretera de Santa Eulàlia, però amb la seva part baixa, que no pugessin, que deixessin el cotxe ben estacionat, que hi ha una zona que es pot estacionar bé, i que allà els aniríem a buscar. Morera no retreu retards en la neteja de la carretera a la Diputació. Ja aquest dimarts, l'Ajuntament va activar el pla Neucat i també ha fet una declaració d'emergència que permeti recuperar part del cost que suposaran les actuacions derivades de la nevada. Fer un ajust més acurat poder dels costos de lo que ens val treure tota la neu al municipi, un municipi molt gran, amb pocs recursos, però que requereix de poder treure neu i donar seguretat als veïns i veïnes. Poder parlaríem de costos de 7 a 10.000 euros, que per un municipi doncs, tan petit com nosaltres, si la Diputació de Barcelona ens dona un cop de mà, doncs això ens acaba ajudant. En altres municipis usonencs on va caure més neu, com Rupit i Pruit o Can Toni Gros, aquest matí s'ha treballat per netejar camins i en el cas de Can Toni Gros també els carrers on s'ha tirat potassa. La nevada no ha tingut aquesta vegada afectacions en el subministrament elèctric. A Sant Pere de Torelló, l'Ajuntament ha prohibit l'accés amb vehicles a la carretera de Bellmunt perquè s'hi ha produït una esllavissada. D'altra banda, s'ha reobert la carretera de Viladrau a Sant Marçal, que havia quedat tallada ahir a causa de la neu. Vic instal·larà plaques fotovoltaiques a l'Escola Salaric, l'Escola La Sínia, l'Escola Vic Centre i la Comissaria de la Guàrdia Urbana. Així ho va decidir per unanimitat el ple que l'Ajuntament va celebrar aquest dilluns. Una sessió que va servir a l'oposició per interessar-se, entre d'altres, sobre l'estat del projecte de construcció del carril bici que doni Vic en Manlleu i sobre els cartells publicitaris de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, que des de fa uns dies llueixen a pràcticament totes les entrades de la capital osonenca. Unanimitat al ple de Vic que aquest dilluns en sessió ordinària va donar llum verda al projecte d'instal·lació de plaques fotovoltaiques a 4 equipaments de la ciutat, l'Escola Salaric, la Sínia, l'Escola Vic Centre i la Comissaria de la Guàrdia Urbana. Un projecte que suposarà una inversió de 400.000 euros i que amb tota probabilitat no començarà a executar-se fins a la legislatura vinent. Un punt que, malgrat comptar amb el suport de l'oposició en bloc, l'equip de govern va acordar amb Esquerra Republicana. La seva portaveu, Maria Balasc, va celebrar el punt, però va demanar celeritat al govern d'Anna R. Demanaríem des de l'oposició que ens ho creguéssim de debò i que busquéssim el finançament. Ara tenim fons europeus que ho hem d'aprofitar i, per tant, no ens podem quedar enrere. Ens dona la sensació que anem fent, però anem fent massa a poc a poc. Un punt que també va comptar amb el suport de la regidora no adscrita Carme Tena i de Capgirem Vic. Un vot a favor no exempt de crítica per part dels anticapitalistes que van demanar al govern per què cap d'aquests 4 projectes té una partida pressupostària assignada. Fa 3 mesos es van aprovar uns pressupostos on no es van tenir en compte aquests projectes. Els donem les gràcies a Esquerra perquè segurament si no fos per vostès doncs això no estaria sobre la taula, per tant benvingut sigui, però fent el punt de que no hi ha hagut
entendre per nosaltres un criteri polític a darrere per tirar això endavant. No va ser fins al torn de precs i preguntes que els republicans van preguntar per l'estat del projecte que ha d'unir Vic i Manlleu a través d'un carril bici, un projecte que va començar a plantejar-se l'any 2017, que la Diputació va recuperar l'any 2021, però que a dia d'avui encara no s'ha desbloquejat. Segons els republicans, el projecte fa mesos que és a mans de l'Ajuntament de Vic. L'equip de govern, però, ho desmentia. Nosaltres vàrem parlar amb la Diputació i des d'allà ens han dit que el projecte està sobre la taula de l'Ajuntament, segons ens han explicat, pendents de que hi donin el vistiplau per poder iniciar aquesta execució, i que això ja fa mesos que està d'aquesta manera. La resposta, em reitero, jo personalment, que també estic al Consell Comarcal i Consell Comarcal, he anat indagant, actualment no sé qui té encallat aquesta proposta. Encara al torn de precs i preguntes, Capgirem Vic demanava a l'equip de govern quin criteri s'ha seguit per instal·lar cartells publicitaris de la universitat a totes les entrades de la ciutat. Una actuació que ha sorprès els anticapitalistes, que ara fa un any van proposar que totes les entrades de la capital osonenca hi haguessin rètols amb un missatge contrari a les violències masclistes i a les LGTBIQ-fòbiques, uns rètols que, segons Marc Camacho, encara esperen. I no és un criteri de mobilitat, és un criteri d'identitat, que és molt diferent, no? Un orgull de ciutat que som universitat. I té molt a veure, i és totalment equiparable, enorgullir-se d'una ciutat universitària i enorgullir-se d'una ciutat feminista i en plor dels drets de LGTBIQ+. Tot plegat en una sessió ordinària que va tenir 57 minuts de durada. Josep Pujol viu el seu últim mandat a l'Ajuntament de Sant Agustí de Lluçanès després de 28 anys com a alcalde i 12 com a regidor. Haurà estat 40 anys al consistori, amb llistes associades a l'entorn de CiU, i, de fet, fa 4 anys ja va anunciar que el 2023 plegaria. En una entrevista al programa Angle Obert del Nou TV recordava el seu pas per l'Ajuntament, on, quan va començar a fer de regidor, no tenia ni telèfon. Ara està content d'haver pogut fer arribar l'aigua a totes les cases i considera un mal son el projecte de la depuradora, que arrosseguen des de 1995. Va ser dur, eh? Per què? No ho sé, em semblava que no ho sabria fer, que no... Perquè és aquell cop ningú volia anar davant. I vam acordar que seria el que tindria més vots. Primer nit no vaig pas dormir. La segona no me'n recordo. I en acabat, pensava que seria molt dur que hagués viscut de regidor, doncs molt diferent. Jo crec que el més bé que es va fer ja amb l'altre alcalde, la Montsió Rovira, jo que llavors era regidor, que vam començar el tema de l'aigua, crec que és el més important que hem fet per Sant Agustí. L'aigua, tota la població. Descomptat, hi ha els camins, hi ha la fibra òptica, hi ha tots els serveis. O sigui, al principi d'aquesta legislatura es va firmar el conveni amb la Diputació, no, perdó, a la depuradora i al Consell Comarcal. Això diu, el 21 es començarà i el 22 quedarà fet. Res de res. Vic tornarà a celebrar el Dijous Llarder a la plaça Major la setmana que ve, el dia 16 de febrer. Una edició que compta amb novetats. La més significativa és que, a part d'esmorzars i dinars, també se serviran sopars. A part dels organitzadors, Osona Cuina, també hi participen Osona Terra, Feta Osona, l'Escola d'Hostaleria i Taula Dolça. Tant des d'Osona Cuina com des de l'Ajuntament de Vic es valora molt positivament que hi hagi jornades com aquesta, en què es potencia i promociona la gastronomia de la ciutat i de la comarca. Aquest és el cartell del Dijous Llarder, que se celebrarà a Vic a la plaça Major el pròxim 16 de febrer. Un cartell ple de novetats, ja que aquest any l'oferta gastronòmica serà diferent per un canvi de format. Es seguiran fent esmorzars i dinars i, a més, se li sumarà el servei de sopars. Tant al matí com al migdia, aquesta oferta gastronòmica seguirà tenint la mateixa línia que la dels anys anteriors. Eduard Alibert, membre d'Osona Cuina, ha explicat, però, quin serà el menú vespertí. Un caldo, un entrepà de polet porc, entrepà de botifarra tofonada i després costelles a la brasa amb patates. De fet, els encarregats de fer aquest caldo seran els alumnes de l'Escola d'Hostaleria d'Osona, que enguany tornaran a participar fent un altre tipus d'elaboracions que no siguin els entrepans. Un caldo que començarà a bullir al matí i estarà a punt a l'hora de sopar. Des d'Osona Cuina tenen clar que l'objectiu d'aquesta jornada no és ni més ni menys que posar en valor el porc, un dels productes estrelles de la comarca. Que la gent parli de tota la gastronomia que fem aquí i d'ensenyar a la gent tot el que fem aquí amb un producte
tan gran ni tan important com tenim, que és el porc. D'aquesta manera, durant tot el dia es podran veure diferents elaboracions fetes amb aquest producte per tal de promocionar-lo. Des de la regidoria de turisme afirmen que s'ha de potenciar aquest tipus de gastronomia, ja que és un tret diferencial d'altres destins turístics. La nostra gastronomia al voltant del porc és un atractiu turístic més de la nostra ciutat i hem d'aprofitar doncs, un dia com el dijous llarder per a potenciar-la encara més i mostrar-la doncs, a l'exterior i als nostres visitants. La nostra gastronomia ens diferencia d'altres destins turístics. Ens aporta autenticitat i ens ajuda a entendre la nostra cultura i al final és entendre la nostra manera de fer i de ser. Qui també col·labora amb l'organització d'aquesta jornada és Osona Terra, Feta Osona i l'Escola d'Hostaleria. Enguany s'hi suma Taula Dolça, que seran els encarregats de fer els postres del sopar. Per altra banda, la jornada s'hi afegirà música. Farem dos concerts, un a la nit, estem pel bar, que ens donarà un toc de música de taverna i alegria, no?, per acompanyar el sopar, i a les dues del migdia la parola. A part de l'esmorzar, el dinar i el sopar es faran altres activitats. Enguany es celebrarà el cinquè concurs de truites, que en aquesta edició compta amb 6 participants. També es farà un tast d'embotits per part de Josep Dolcet, un taller pels infants d'embotir botifarra per part d'Osona Terra i Cala Teresona i un altre taller pels més petits sobre el món dolç per part de Taula Dolça. Tot això en una jornada que començarà a les 9 del matí i acabarà a les 10 del vespre. Exhibició del Club Patinatge Artístic Ton aquest cap de setmana passat al Campionat de Barcelona de Xous i Quartets que es va fer a Vic. El Club Tonenc va aconseguir la triple corona, és a dir, es va imposar en les tres categories en què participava: quartets cadet, grups de xou grans i grups de xou petits. En aquesta última, l'any passat, es va proclamar campió del món. La competició de quartets i la de grups de xou grans es van fer dissabte. En quartet sènior, el Manlleu va ser setè i el Club Patí Osona, l'anfitrió del campionat, novè. En xous grans, a més de la victòria d'Altona, destaca la tercera posició del Folgueroles. Diumenge es van fer les competicions de grups de xou petits i júnior. En xous petits, Altona va quedar primer, el Roda quart i el Santa Eugènia de Berga setè. Els campionats territorials van congregar més de 420 patinadors i patinadores al pavelló del Castell d'Emplanes. El manlleuenc Joan Cros ha iniciat una nova temporada a l'AMA Supercross dels Estats Units. Les pluges van condicionar les primeres curses i els resultats no han acabat d'acompanyar el pilot osonenc. Cros, que continua corrent amb una Kawasaki però que ha canviat d'equip, aspira a millorar l'actuació de la temporada passada, que va ser la millor des que competeix als Estats Units. Ell mateix en parlava en una entrevista telemàtica al programa Temps Afegit del Nou TV. Sí, com sempre, estem aquí per millorar, no? I per intentar millorar i millorar i millorar i no parar mai de lluitar, no? Així som, no? Ja veiem que així som a la plana, no? Igual. Però sí que sí, aquest és l'objectiu, no? Per això correm i per això estic aquí, no? Per mi, ja ho sabeu, és un somni, no? Estar aquí competint als Estats Units amb els millors del món, amb aquests estadis. Portem quatre carreres amb sold out, 70.000, 80.000 persones als estadis. És increïble, no? És una passada. Llavors això és el que ho fa, jo crec, tan màgic, doncs que és igual d'on vinguis, quina moto portis, etcètera, etcètera, que si tu ets bo i dones gas, doncs et pots classificar i estar entre els millors, no? Llavors, el Night Show, que és el principal objectiu, el principi, que el primer tall, diguem, que has de passar, passen els 40 millors. D'aquests hi ha 80, 190, siguin els que siguin que estan inscrits, en passen 40. Aquest sempre és el primer objectiu que tens que tenir, perquè per poder fer el main event tens que estar a la cursa, no? Llavors, un cop estàs als 40 millors, que l'any passat jo vaig classificar totes les carreres, després ja es van fent les eliminatòries durant l'event de la nit, no?, durant el show, i ja només aquests 20 pues passen al main event, no? Que bueno, lo maco, sobretot de l'any passat, i aquest any encara està més apretat, és que els 40 que es classifiquen, tots poden fer main event, no? Avui acabem amb música, la de Ferran Orriols, cantant, compositor i guitarrista de Ñandú, que debutarà en solitari. El passat mes d'octubre sortia el primer avançament d'aquest LP, la cançó titulada El Llamp, i ara se n'ha publicat el segon avançament, Soc. El disc l'edita el segell osonenc Grit Canyon. Així ens acomiadem fins demà. Gràcies per ser-hi. Tinc uns pensaments maldestres que reconen tot el bo que som. No em facis cas, majoritàriament no hi són. Soc tota llum, soc tot un sol, ja ho saps, et ve per tots cantons.
duc tant amor a dins que no s'aguanta sol. Llavors, llavors floreixen, s'encomana tot el bé que dus. I no tinc por i som el millor que ens hem perdut, però ara ens tenim aquí. És com si no hi hagués res més al món, només els ulls, petons i dits que fan l'amor. Oh, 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 oh. We'll be right back.